Des de fa 4 mesos, algú heu vist algun moviment per part de la senyora Català? El que ens està passant és que les persones que vivim en la nostra ciutat estem sent directament expulsades, no paren de créixer tots els preus de la vivenda, però no paren de créixer els apartaments turístics a pesar de la moratòria que se va implantar. Han crescut en més de 800 apartaments des que se va aprovar la moratòria. Nosaltres hem analitzat el número d'apartaments turístics que hi havia anunciats. Estem a setembre, esta moratòria se va aprovar al mes de maig, però la moratòria és, per una banda, insuficient, i ha quedat demostrat, i per una altra banda, no deixa de ser una ferramenta que serveix per a fer una modificació del Pla General i una normativa al voltant del turisme en la nostra ciutat. Per modificar el Pla General i no consentir que continuen creixent els apartaments. Algú heu vist una acció de control dels apartaments turístics irregulars? Algú heu vist que s'hagi avançat en una normativa sobre turisme? No, el que estem veient és al govern municipal i al govern autonòmic parlar d'augmentar ampliar el Port de València, ampliar l'aeroport i fer grans esdeveniments perquè vinguen més turisme. Per tant, durant aquest curs, des de Compromís, incidirem moltíssim en què s'ha de modificar el Pla General, s'ha de regular el turisme a la nostra ciutat, que no anem a consentir que les pensaetes de català acaben en un forat negre.